intervencions breus i més tenint en compte la calor que fa. Així que els hi proposo i els hi plantejo de moment a Jordi Turull i a Carles Riera que responguin en un minut un argument per votar sí l'1 d'octubre. Jordi Turull, un minut, un argument, una idea per votar sí l'1 d'octubre. Només una? De moment una. Val, doncs jo tindré dues, perquè una prova és molt poc. Ja fem trampa. Doncs no estem lliure, l'altre ja la desenvoluparem després. Tot això ho fem per viure millor. Per poder viure molt millor, per tenir moltes millors expectatives de cara al present i de cara al futur, pels que hi som i sobretot també pels que vindran. Ha passat el minut o puc desenvolupar-ho? D'acord. Endavant. Crec que cada dia tenim mostres de que si depenguéssim només de nosaltres, amb el potencial que té aquest país, i no tinguéssim aquesta motxilla d'un estat que ni fa ni deixa fer, que només ens ofereix l'amenaça com a bandera i la resignació com a camí, doncs podríem viure millor des de tots els punts de vista, des del punt de vista del progrés de les persones, des del punt de vista de la protecció social de la persona, des del punt de vista de viure en una societat on la democràcia no fa bo, per tant, des de tots els punts de vista, els catalans, amb un sí, depenent de nosaltres mateixos, només hi tenim a guanyar. Mirem avui què ens ha passat, ens llevem dient que la llei del Departament d'Exteriors ens la volen eliminar, com que ells tant gaire en el món, veiem com a la consellera Borràs li comunica l'acceptació d'una querella per comprar unes urnes, veiem com el Parlament de Catalunya avui està explicant tota la porqueria que hi havia en totes les clavegueres de l'Estat. Veiem, em sembla que avui, que li han notificat a en Joan Coma, que li cal arxivar definitivament per dir una cosa de la gastronomia que per tot el ruïc s'ha de trencar un nou. És a dir, això és el que avui ens ha ofert l'Estat. I a partir d'aquí podem parlar de mil i unes coses, d'infraestructures, podem parlar de la gestió del port, podem parlar del corredor mediterrani, podem parlar de la llei de la dependència, podem parlar dels 45 milions que cada dia se'n van a l'Estat i no tornen. Podem parlar de tantíssimes coses que ens n'hem d'estar, que no ens fan i que si depenguessin de nosaltres es podria fer. I per dignitat, per una qüestió de dignitat. Aquest és un estat que està dins dels catalans, estem per treballar, per parar i per callar, perquè si aixequem el dit, tots són querelles i tots són amenaces. I puc seguir perquè jo cada dia faig un motiu per la independència i per tant no ens ho acabaria. Ara seguirem. Carles Riera. No sé si hi ha més arguments encara per votar sí. Bé, bona tarda a tothom. Per mi, un argument central, ja que em demanes un argument, és per justícia democràtica. Per mi aquest és un argument central, per fer justícia i per fer justícia democràtica. En relació al passat, en relació a la nostra memòria històrica, el referèndum ens dona l'oportunitat de fer justícia i, per tant, de restablir la república que el franquisme ens va manllevar violentament mitjançant la dictadura. Per tant, per justícia històrica, per homenatge a totes aquelles persones que van lluitar per defensar la república i per defensar els drets nacionals del nostre país, votant, tenim l'ocasió de fer una reparació merescuda i de restablir, reconstruir la nostra república, la república catalana. Per tant, per memòria històrica. Justícia democràtica en el present, perquè som una nació, perquè som un poble, i per tant tenim el dret natural, el dret subjectiu a decidir, el dret a l'autodeterminació. I per tant tenim el dret a votar sense demanar permís a ningú, sense que ningú ens doni permís, sense que ningú ens posi condicions, sense que ningú digui quina és la validesa de la nostra votació. És el nostre país, la nostra societat, la nostra ciutadania, el nostre parlament, qui té la capacitat i el dret a decidir, el dret a votar i establir les condicions democràtiques per tal que aquest referèndum sigui possible. I per últim, per justícia democràtica de cara al futur, com s'ha dit anteriorment, per tal de construir una república social, una república per la majoria, on realment la majoria del nostre país, el nostre poble, pugui gaudir de més drets democràtics i de més drets socials. Per tant, justícia democràtica en el passat, per memòria històrica, justícia democràtica en el present, perquè tenim un dret que el volem exercir sense demanar permís a ningú, i justícia democràtica en el futur per construir una república per la majoria, amb més drets socials i democràtics per a tothom. Molt bé.
als altres ponents els he demanat, s'han allargat una mica, però és igual, un argument per votar sí l'1 d'octubre. Per tant, de manera sintètica, després podrem desenvolupar al llarg de l'acte el que les idees, però un argument central que Ferran Civit volies posar per votar sí en el referèndum. Primer de tot, disculpeu el retard, avui és curiós perquè el matí vols anar a l'intervull, ell va dir que arribaria mitja hora tard i finalment ens hem tirat les tornes, perquè estem ara tancant una llei i encara estem en negociació i tot això no va de fer tard i torno a donar-nos disculpes. Ara he de comentar el cas, un motiu molt senzill, és que tenim tants motius que jo suposo que potser no es retirarà o potser no. Però és un motiu tan senzill, no només per els motius democràtics que he pogut sentir al cas, perquè cada vegada que estem fent és una petita revolució democràtica, sinó un motiu molt senzill que és començar de zero, començar a dissenyar un país molt més just, una societat molt més inclusiva, una societat molt més participativa, amb la qual tenim l'experiència i l'avantatge que aquí hem vist les coses que fallen a l'estat espanyol. I a més tenim l'oportunitat que això, des del govern, però també tots els partits aquí presents, i també fins i tot des de l'Assemblea, que ens ha fet molt debat al respecte, depèn d'exemple de moltes experiències i bones pràctiques que s'han fet arreu del món. I això no vol dir només a Europa, sinó fins i tot arreu del planeta, que, per exemple, s'han analitzat els casos d'agències tributàries, que tenen models de fiscalitat similar a la nostra, però que sobretot no tenen els models ni els nivells de morositat, de frau fiscal o d'evasió d'impostos que hi ha aquí a l'estat espanyol. Doncs per exemple s'han mirat casos com Nova Zelanda o com Austràlia. Però no només això, sinó també s'han mirat casos del tema de model social de Suècia, models educatius de Finlàndia, models municipals de que puguin ser Àustria, i que no significa que hem de fer aquests exemples, però sí que tots plegats que tenim aquí en aquesta taula i molts altres que espero que també s'acabin trobant en aquesta política catalana, que puguem dissenyar entre tots plegats aquest nou model, aquest nou país, que sigui molt millor de tot el que hem viscut i a vegades sofert estant dins de l'estat espanyol. I que fins i tot no només serveixi per nosaltres, sinó que serveixi d'esperó delicient per la resta de companys, d'amics, de familiars que tenim a l'estat espanyol. Perquè no només nosaltres ens mereixem un país millor, perquè tenim tot el dret a fer un país millor, tenim tot el dret al de la determinació que comentava el Carles, perquè és un dret universal, sinó que tenim el deure de fer un país millor. I aquest país millor, si serveix a nosaltres, perfecte, però si també serveix per tots els companys de l'estat espanyol, benvingut sigui. Gràcies, Ferran.